senzillíssima coca de crema catalana i poma. Senzillíssima i boníssima, perquè és la típica que heu fet tots a casa, però sí que porta un secret. Porta una crema catalana de llet nostra dins i per tant la fa molt més untuosa i molt més suau. D'entrada, el que necessitem és el mesurador, que és l'envàs del iogurt. Ja ho tenim. Has de procurar que no tingui grumolls, perquè els grumolls són càpsules de farina. Veureu que aquesta safata, no sé si percebeu que està molla, i és un truquet que tenim perquè se'ns enganxi bé el paper de forn. I ara se'n va al forn 10 minuts a 180 graus.